conectada. Veig que ja hi ha algú que comença a fer preguntes. Companya del U, crec que de l'U de Terrassa. Les sessions es graven. D'aquí al dijous crec que passaran un correu des del Centre d'Estudis Jurídics indicant-vos l'enllaç per poder baixar-la. Segurament des de la mateixa red, o sigui, pàgina web del Centre d'Estudis Jurídics a l'apartat de formació. Respecte a les preguntes que em fas, doncs estan, les respostes estan donades a la sessió d'ahir. De totes maneres, si vols comentar-me algun cas concret, ja saps, truca'm quan vulguis, al jutjat ho diu a l'Ada i amb molt de gust a tu i a qualsevol dels altres estaré encantada de donar la meva opinió o el criteri que fem servir al nostre jutjat per si us serveix per alguna cosa. Doncs sento el retard, comencem amb 4 minuts de retard, ho sento molt perquè m'agrada ser puntual i acabar en hora, o sigui que potser aniré una miqueta més ràpid, espero que se'n senti bé i em pugueu seguir. El primer, com sempre, és que hi ha algun danès a la sala? No, això no, això és broma. Els que estàveu ahir sabeu per què ho dic. Vale, doncs bona tarda, benvinguts a aquesta segona i darrera sessió sobre el procés monitori europeu. Ahir vam veure el tràmit que va des de la petició, el formulari A, fins que dictem el requeriment europeu de pagament, que és el formulari E. Avui el que tractarem és el contingut d'aquest formulari E, fins que el títol esdevingui executiu a qualsevol estat membre de la Unió Europea. També parlarem de les costes i les taxes del procediment. Com s'executa, si és possible suspendre l'execució o revisar-la una vegada tinguem una resolució ferma. I recordo que durant la sessió, quan parli de reglament, m'estic referint al reglament 1896/2016 que crea i regula el procés monitori europeu. Anem al formulari E, el requeriment europeu de pagament. Ja vam comprovar que la petició acompleix els requisits, que han pagat les taxes, que tenim la competència per tramitar. Sabem, a més, que ho han fet sense poder comprovar la prova, inaudit a part, i sense escoltar, és a dir, la part deutora i sense més informació que la que ens aporta a la part actora. Llavors, en aquestes circumstàncies, expedim el requeriment europeu de pagament. O dit d'una altra manera, expedim el document judicial que li reclamarà el deute al deutor. Quina resolució l'acorda? Doncs un decret de lletrat de l'Administració de Justícia amb el contingut del formulari E i s'emplena també aquest formulari E. Veiem que durant tota la tramitació del procés monitori sempre es fa una resolució del jutjat i s'acompanya del formulari que correspongui. Quin termini tenim al jutjat per dictar aquest formulari E i el decret que l'acompanya, doncs segons el reglament ho hem de fer el més aviat possible i en tot cas en 30 dies des de la presentació de la petició, no pas des de la missió, des de la presentació de la petició. Si abans hem requerit a l'actor, com vam veure ahir, mitjançant el formulari B o el formulari C perquè ens tornés a completar o esmenar la petició o bé acceptés que modificar la quantia de la reclamació per un import inferior, doncs tota aquesta tramitació no es tindrà en compte dins del termini del còmput d'aquests 30 dies. Quin és el contingut d'aquest requeriment europeu de pagament? Doncs li estem dient al demandat que pot fer dues coses, pagar la quantitat reclamada o bé oposar-se a la totalitat o a la part del deute que consideri, mitjançant el formulari F, que tractarem més endavant. I quin termini té el deutor per contestar-nos? Doncs té 30 dies, que són naturals. Són 30 dies naturals, a partir del dia següent al que rebi el requeriment. A més, li diem que s'ha expedit atenent exclusivament a la informació que ens ha donat el creditor, és a dir, no hem comprovat la justificació del deute, i és molt important dir-li també advertir-li de les conseqüències de si no paga, si no s'oposa o ho fa fora de termini, perquè les conseqüències són que el requeriment de pagament esdevindrà un títol executiu. També li hem de dir que si de les dues opcions que té, pagar o oposar-se, decideix oposar-se, el procediment continuarà pels tràmits del procés civil ordinari de la llei nacional de l'Estat que l'està requerint, o sigui, en aquest cas, nosaltres.
excepte si l'actor va demanar expressament l'arxiu. Si recordeu que ahir parlàvem de que el formulari A tenia dos apèndixs, doncs el segon era en el que facultativament l'actor podia dir que en cas d'oposició volia que s'arxivés el procediment o bé que continués. Al deutor se li diu també que l'escrit d'oposició o el formulari F ha d'anar signat per ell o pel seu representant i que ha d'indicar que impugna el deute, sense necessitat de cap motivació. De la mateixa manera que la part actora amb la seva petició formulari A no calia que motivés ni acredités el deute, doncs la part deutora tampoc cal que faci cap motivació. I què li lliurem al deutor? Doncs el decret que acorda expedir el requeriment europeu de pagament, el formulari E, que és el requeriment de pagament europeu, i, com molt bé dèieu ahir, la còpia del formulari A, atès que si no li acompanyem la petició de l'actor, difícilment podrà saber a què s'ha d'oposar o quina és la quantitat que ha de pagar i qui li reclama. És important tenir en compte que l'article 12 del reglament diu que el formulari A de l'actor s'ha d'enviar al deutor sense l'apèndix 1 i sense l'apèndix 2. Val? El reglament no ho diu, però jo entenc que, a més del decret del formulari E i de la còpia del formulari A, jo entenc que també li podríem facilitar el formulari F d'oposició, tot i que, com sabem, el trobarem molt fàcilment al portal de justícia europeu. Hem de tenir en compte que si el deutor està en un altre país, tota aquesta documentació haurà d'anar traduïda a l'idioma del destinatari, perquè el reglament 1393 del 2007 permet al destinatari rebutjar la documentació que rebi en un idioma diferent al seu. I ara anem a una de les parts més importants en relació a la tramitació del procediment, és a dir, la notificació del requeriment europeu del pagament al deutor. Hem vist ahir que l'admissió de la petició es fa sense tenir gaires possibilitats de control, perquè no tenim cap prova i simplement ens referim a les declaracions escrites al formulari que fa l'actor. O sigui que hem de fer èmfasi a les garanties de la notificació al demandat. Per què? Perquè ens hem d'assegurar que rebi el requeriment europeu de pagament i sigui ell qui, si s'escau, l'impugni. I dic això perquè si no ho fa, sabem que esdevindrà un títol directament executiu i, a més, com vam veure ahir, el procediment no té límit de quantia. Aquí s'ha de notificar el requeriment de pagament europeu, doncs no només al demandat, també es pot notificar a un representant seu i, com vam veure, al monitori europeu s'accepta la representació voluntària, no només la legal. La notificació es fa, d'acord amb la llei processal de l'Estat que l'ha de dur a terme, sempre respectant el reglament. Per tant, si som nosaltres l'estat d'origen, és a dir, el que està tramitant el procés monitori europeu, i el deutor és aquí i l'hem de requerir aquí, farem servir la LEC. Però si el deutor, posem l'exemple, es troba a Itàlia, l'acte de comunicació es durà a terme d'acord amb la normativa italiana. Hi ha estats que tenen una regulació menys garantista que d'altres en relació als actes de comunicació, i això provoca diferències importants entre els diversos ordenaments jurídics que el reglament va intentar adaptar trobant el consens i recull unes formes de notificació que per nosaltres són una mica, diguem-ne, estranyes. Per exemple, tant el reglament com la normativa interna d'algun altre estat membre pot acceptar la notificació no personal i sense justificant de recepció. És a dir, deixant el requeriment de pagament a la bústia del deutor o bé enviant un correu ordinari. Diu el reglament, això sí, que sempre que tinguem la certesa a un altre estat membre, el que hem de fer servir és la normativa interna d'aquest estat membre. Però, per sort, l'apartat 10 de la disposició final número 23 de l'ALEC diu que els actes de notificació, també l'expedició del requeriment europeu de pagament, es faran
preferiblement prioritzant els mitjans informàtics i telemàtics. I ja subsidiàriament farem servir qualsevol altre mitjà que deixi constància de l'acte de comunicació. Doncs, tenint en compte això, el que diu la LEC, nosaltres ens podem adreçar per correu electrònic a la part deutora si l'actor ens l'ha indicat en el formulari A. Vale? Ens podríem adreçar d'acord al 155 i el 152 de la LEC. El que passa és que jo personalment considero que sent el primer acte de comunicació que fem amb el demandat, hauríem de tenir més garanties i confirmaria primer amb un correu electrònic que és la seva adreça i li comunicaria que farem servir aquest mitjà de comunicació amb ell. També us he de dir això, que si ens donen un representant aquí a l'Estat espanyol, doncs llavors fem l'acte de comunicació a través d'ell, que per això ens ho han indicat, i farem servir la LEC. Però si hem de fer servir hem de fer l'acte de comunicació a un altre estat membre, haurem d'aplicar el reglament 1393/2017 que trobarem al portal europeu de justícia. Amb aquesta adreça que, com sabeu, només posant portal europeu de justícia a Google ja és suficient per arribar-hi al portal. Aquesta és la pàgina que ja vam veure ahir. No em vull entretenir gaire, només comentar-vos que hi ha tres opcions per arribar al mateix lloc. Herramientas para órganos jurisdiccionales, això ho trobem a la banda esquerra, les opcions que tenim a la banda esquerra, doncs aquí podem trobar tant el reglament que regula el trasllat als altres estats i aquí podrem saber quins són els organismes de cada estat per on hem d'enviar la documentació i quina documentació accepten, si accepten paper, si pot ser electrònic, els idiomes també que accepten l'acte de comunicació, si deixen prova escrita, etc. L'Atlas, que el tenim al final, també ens dona la informació en relació a com fan els actes de comunicació als altres estats membres i a més tenim el cercador per esbrinar o cercar quin és el jutjat o l'organisme a qui ens hem d'adreçar perquè faci l'acte de comunicació al deutor que viu en aquell país. Els formularis dinàmics, igual. Aquí trobarem els formularis perquè el reglament 1393/2017 també té uns formularis normalitzats que hem de plenar per poder dur a terme l'acte de comunicació i a més tenim el cercador on seleccionem el país, posem que l'opció és de les que ens demana és l'òrgano receptor, és a dir, nosaltres som l'òrgan emissor, doncs hem de posar òrgano receptor i llavors indicant el municipi del destinatari ens sortirà l'adreça de l'organisme que farà l'acte de comunicació, l'adreça, el fax i el telèfon. Recordem que s'ha de traduir si l'enviem fora tota la documentació perquè, com us deia abans, el destinatari es pot negar a rebre aquesta documentació. A la pràctica, com us comentava, podem tenir problemes perquè segons es facin els actes de comunicació, si els deixen a la bústia, doncs com és l'òrgan receptor, no nosaltres l'emissor, sinó el receptor, el que ha de fer aquest advertiment de que pot no rebre la documentació el destinatari si no està en el seu idioma, doncs aquests advertiments es perden. A veure, què succeeix si l'adreça és incorrecta? Si la notificació a un ciutadà que viu a un altre estat membre de la Unió Europea és negativa. Creieu que l'estat requerit de l'acte de comunicació farà la cerca de la nova adreça? Doncs no. El que faran serà tornar-nos l'acte de comunicació amb el resultat negatiu. Però hi ha una opció, perquè això no passi, nosaltres fent servir el formulari A del reglament 1393/2017 li podem demanar que faci la cerca. Però si no li demanem, ens ho tornarà tal qual. De totes maneres, com veurem a continuació, això no té gaire importància pel que ens interessa a nosaltres, com veurem a continuació. Posem que l'adreça sí que és correcta, però l'hem remès a un jutjat o un òrgan de destí, un òrgan receptor, que no és el competent per practicar-la. Doncs aquest òrgan, quan el rebi, no farà cap inhibició al que sigui competent, sinó que ens tornarà l'acte de comunicació i potser ens dirà quina és l'adreça del competent al que ens hem de dirigir per fer l'acte de comunicació. Què creieu? Si la notificació surt negativa de requeriment de pagament, podem requerir a l'actor
perquè l'adreça és incorrecta perquè ens dona una altra adreça, o bé podem fer esbrinament domiciliari. Doncs, com us deia abans, per això era important que no tenir en compte si es fa o no recerca per l'organisme receptor. Això és important perquè a partir de l'entrada en vigor de la disposició final 23 de la LEC, que adapta el nostre dret intern l'aplicació del reglament europeu, és a dir, a partir de l'any 2011, si no es troba el demandat al seu domicili o viu a un altre partit judicial o fins i tot a un altre estat membre, s'arxiva per interlocutòria sense remissió de les actuacions a què es consideri competent. I si el deutor el trobem però no vol rebre la notificació, doncs el tindrem per notificat a tots els efectes, conforme diu el reglament. Bé, ja hem requerit al deutor, com hem dit, el requeriment el que li estem dient és o que pagui o que s'oposi i que té per fer-ho 30 dies naturals. A continuació, veurem quines són les possibles accions que té el demandat enfront d'aquest requeriment. Ui, el demandat o el seu representant, que també ens podem adreçar al seu representant, per exemple, si està aquí a l'estat espanyol, doncs això, no cal fer la comunicació internacional. Posem què paga. Doncs el reglament no regula què hem de fer si el deutor paga, curiosament. Però com que sí que diu que supletòriament hem d'aplicar la LEC i concretament la disposició final 23 de la LEC ens diu que hem d'aplicar el monitori ordinari d'aquí específicament, doncs conforme a l'article 817 de la LEC, tan aviat com el deutor pagui, se li lliurarà un justificant de pagament i s'arxivarà el procediment. O sigui que l'efecte és que lliurem els diners i arxivem el procediment per decret. Hem de tenir en compte que les dades bancàries del creditor les ha fet constar al formulari A, a la petició del procés monitori europeu. Quins efectes té el pagament parcial? Doncs d'acord a la nostra normativa interna, com que regula el monitori, l'acceptarem i es dictaria un títol executiu, el formulari G, només per la resta de l'import que no va pagar. Vale, posem que es nega, que s'oposa, que el deutor presenta el formulari F. Vale, doncs el formulari F, que nosaltres podíem o no haver-li acompanyat amb el formulari E. Doncs si presenta el formulari, aquest formulari ja té imprès presento escrito de oposición i només cal que posi la data en què ha sigut requerit, el seu nom i la data i la signatura. Amb això està feta l'oposició al requeriment europeu de pagament. Però també té l'opció de presentar un escrit d'oposició. Això ho permet el considerando 23 del preàmbul del reglament. I és una manera de garantir o reforçar el dret de defensa. Doncs si fa un escrit, no fa servir el formulari, haurà d'indicar que impugna el deute, clarament, sense cap tipus de motivació, ni aportació de prova, ni document. Només, ni ha d'indicar també si impugna la totalitat o part del deute. No cal lletrat ni procurador, ni tampoc acompanyi cap tipus de document. Quin termini té per oposar-se? Ja ho hem comentat. 30 dies naturals. El termini comença el dia següent al requeriment i no s'inclouen ni dissabtes, ni diumenges, ni festius locals. Locals d'on? Locals de l'estat d'origen, és a dir, del tribunal que està tramitant, no del tribunal del destí. Posem que l'últim dia és un dia inhàbil, un diumenge, un festiu, doncs llavors té de termini fins l'última hora del dia següent hàbil, és a dir, no fins les 3 de la tarda, com fem aquí, sinó fins l'última hora. Creieu que si presenta un escrit d'oposició amb algun defecte esmenable se'l podria requerir? És una situació que no està prevista ni al reglament ni a la disposició final 23 de la LEC. Jo particularment penso que sí, de la mateixa manera que vam requerir a l'actor, en tant que per igualtat d'armes i en base al 231 de la LEC sí que se'l podria requerir, tot i que jo no faria servir el formulari B, ja que el formulari B va adreçat a l'actor i posa en relació a l'esmena del formulari A. O sigui, jo faria una diligència ordinària, o un decret, millor, sense acompanyar cap formulari. Causes d'inadmissió de l'oposició? Doncs que no sigui expressa, o que la presenti fora de termini, o que tingui un requisit que no és esmenable, o que sent esmenable no ho hagi fet si ha estat requerit. Quina resolució dictaríem?
Per exemple, si esta forma ens contesten, no es fan la posició, però la fan fora de termini. Què penseu? Doncs una oposició fora de termini és igual que si no s'hagués fet. En conseqüència, és com si no hagués dit res i es dictarà pel jutjat el formulari G, que veurem a continuació. En canvi, quin efecte té si s'ha oposat? Doncs, si s'ha oposat, el requeriment de pagament no tindrà força executiva. No tindrà força executiva. I haurem de mirar què ens va dir l'actor a l'apèndix 2 del formulari A. És a dir, aquest apèndix que vam comentar que era facultatiu, que emprenés dient en cas de que el deutor s'oposi, demano, sisplau, que s'arxivi el procediment. O en cas de que el deutor s'oposi, doncs això, mirarem a veure què ens diu. Si ens va demanar l'arxiu, això no treu que et pugui presentar novament la reclamació, el declaratiu que correspongui, presentar novament un monitori europeu o bé, com comentava la Maria José, un procés europeu d'escassa quantia, que també és força interessant. I si no ha demanat l'arxiu en cas d'oposició, el reglament diu que es transformarà i continuarà pel procediment que correspongui segons la quantia reclamada. He de dir que és molt inusual que l'actor demani que continuï el procediment. Per què? Perquè continuaria per un procediment declaratiu a l'estat d'origen, és a dir, a l'estat on s'està tramitant el procés monitori, amb unes despeses, uns desplaçaments i una dificultat legislativa de coneixement jurídic que normalment no li sol interessar. Només ho solen demanar en el cas de que la competència de tramitació del procés monitori coincideixi amb el domicili de l'actor. Llavors sí. Però la disposició final 23 de la LEC ens diu que aquí aquesta transformació no és automàtica, o sigui, no s'aplica aquesta part del reglament. I això vol dir que ha de ser l'actor qui en el seu cas demani la continuació del procediment. Problemes pràctics que trobo jo si la LEC no ho hagués regulat d'aquesta manera, doncs que, per exemple, a l'hora de tramitar un procediment ordinari o un verbal posterior, tindríem que no tenim demanda, perquè el formulari A no té la forma d'una demanda ni acompleix els requisits. O, per exemple, si la reclamació fos superior a 2.000 euros, caldria requerir també de postulació a les parts i no es podria fer una transformació directa. Trobo, doncs, encertada la regulació interna en relació a que ha de ser l'actor qui insti la continuació del procediment. I quins són aquests procediments posteriors que pot instar l'actor si li interessa? Doncs el declaratiu ordinari que correspongui segons quantia i segons la nostra normativa interna. I ui, podrà ser el jutjat de primera instància o bé de lo mercantil o de lo social que correspongui segons la naturalesa del deute. Això què vol dir? Doncs que la continuació del procediment es segueix per la nostra normativa, que s'ha de tenir en compte la naturalesa del deute i que la continuació segons aquesta naturalesa podrà ser al jutjat mercantil o fins i tot canviar de jurisdicció al jutjat social, a més del jutjat de primera instància. La segona opció que té és continuar el procés pel procés europeu d'escassa quantia, que també és un procés que és únic i igual a tots els estats membres de la Unió Europea, es transfronterer, també fa servir formularis i és aplicable a demandes fins a 5.000 euros. Aquest és el límit, sense necessitat de postulació processal. En canvi, el procés monitori europeu que estem tractant ja sabem que no té límit màxim de quantia. Però què passa si l'actor no va indicar la demanda quina opció s'estima més? És a dir, si no va emplenar el formulari l'apèndix 2. Doncs en aquest cas, a l'estat membre on el trasllat sigui automàtic es farà, però com aquí no es fa, doncs es tanca el procés monitori i ja està. Creieu que el procediment posterior es considera una continuació del monitori europeu o bé és d'una naturalesa autònoma? Aquesta qüestió la va resoldre el TREJUE en una sentència del 2016 i va dir que en el cas de que a l'Estat el trasllat fos automàtic, es considera que el procés posterior és una continuació del procediment monitori. I en cas contrari, en aquells estats on ha de ser el demandant, el que, si escau, insti la continuació, llavors són dos procediments independents. Això té força importància pràctica,
Per exemple, en relació a les normes de la competència territorial. Si es podia tornar a discutir en el procediment declaratiu posterior, en el nostre cas, si hi ha algun problema de competència al monitori europeu que no s'havia determinat per manca d'oposició. Podria tornar a plantejar es novo. I trobo que la decisió que ha pres el TJUE està en favor del dret de defensa i també hem de tenir en compte que el tribunal posterior tindrà probablement més informació per determinar la competència que no pas la que ha tingut el jutjat que ha tramitat el procés monitori europeu. Bé, doncs hem parlat que si, què passa si el demandat paga o bé si es formula oposició. Però, i si no diu res? Si deixa transcorrer els 30 dies naturals sense pagar i sense oposar-se. Doncs nosaltres hem d'esperar un temps raonable, perquè doni temps a rebre la recepció de la notificació i comptar que han transcorregut aquests 30 dies, recordem, naturals. Doncs passat això, comprovat això, el lletrat de l'Administració de Justícia ha de dictar un decret que tanca el monitor europeu i alhora el declara executiu. El requeriment de pagament europeu finalment és executiu i finalitzem el monitor. És un decret que li donarem número i que haurem d'emplenar el formulari G. Què s'ha de remetre a l'actor? El formulari G, juntament amb el decret que a l'efecte s'hagi dictat. Respecte al decret, el que es lliura a l'actor és una còpia testimoniada pel lletrat de l'Administració de Justícia, en la que s'ha de fer constar necessàriament si el testimoni es fa de l'original o de la còpia del decret que declarava executiu el requeriment europeu de pagament. És estrany fer un testimoni d'una còpia, però és així. O sigui, s'ha de fer constar més específicament si és un testimoni original o bé la còpia del decret. Aquest testimoni és el que presentarà l'actor al jutjat d'execució. Quin termini té el jutjat per declarar executiu el requeriment europeu de pagament una vegada s'hagi requerit al deutor i no hagi dit res, no s'hagi posat ni hagi pagat? Doncs el reglament diu sense demorar, per tant no posa un termini. Els requisits formals que declara aquesta executivitat són els de l'estat membre d'origen, però les normes per dur a terme la seva execució, com veurem a continuació, són les de l'estat que tramiti l'execució, que serà el jutjat de primera instància, aquí, a l'estat espanyol, a Espanya, serà el jutjat de primera instància del domicili del demandat. Quins efectes té la declaració d'executivitat? Doncs que ha adquirit força executiva i serà executiu a qualsevol estat membre de la Unió Europea, excepte, molt bé, a Dinamarca, sense que sigui possible posar-se al seu reconeixement. Però no només això. Tampoc podrà tornar-se a plantejar la mateixa qüestió, perquè també té força de cosa jutjada. I cap recurs, creieu que hi ha cap recurs contra el decret que declara executiu el requeriment europeu de pagament? Doncs ni el reglament ni la disposició final 23 de la LEC diu res al respecte. Llavors apliquem la LEC i com és un decret definitiu que tanca el procediment, doncs si hi ha cap recurs de revisió en el termini de 5 dies, conforme a l'article 454 de la LEC. Bon. Anem a l'execució del requeriment europeu de pagament. Quina normativa regularà l'execució d'aquest tipus de títol? Doncs la tramitació es durà a terme conforme a la normativa interna del país d'execució, sense perjudici sempre del que digui el reglament. Al nostre cas, i d'acord amb el que preveu la disposició final 23 de la LEC, la tramitació es durà conforme als articles 556 i següents de la LEC, és a dir, com si les execucions de títol judicial, com si fos un títol que s'hagi dictat aquí, tot i que pot ser un títol que s'hagi dictat en un altre estat membre. El que diu aquesta disposició final 23, a l'apartat 14, és que necessàriament s'haurà de dictar interlocutòria durant la tramitació de l'execució per denegar l'execució, per limitar-la, per suspendre-la o bé si s'acorda constituir algun tipus de garantia. I, molt important, contra aquesta interlocutòria no cabrà recurs. Qui serà el jutjat competent per tramitar l'execució? Doncs aquell on s'hagi de dur a terme l'obligació econòmica, el que podrà ser qualsevol estat de la Unió Europea, excepte Dinamarca. En el nostre cas,
Si ens presenten el títol aquí, perquè ho poden presentar a qualsevol estat membre, però evidentment el presentaran on s'hagi de, o sigui, normalment on està el deutor, perquè és on podran fer més fàcilment el cobrament de l'obligació, doncs si ens ho presenten aquí, perquè aquí té el domicili del deutor, hem de tenir en compte que són competents per tramitar l'execució de forma exclusiva i excloent els jutjats de primera instància, que també sabem són de manera exclusiva i excloent els únics que poden tramitar un procés monitori europeu. Si l'execució ens la presenten aquí, hem de mirar, hem de comprovar que efectivament el demandat visqui al nostre partit judicial, perquè si no, no podríem executar aquest títol. Si es dona el cas de que hem sigut l'Estat que ha tramitat, o sigui, el nostre partit judicial s'ha tramitat el procés monitori perquè coincidia que la competència venia donada pel domicili del demandat i ara és l'executat, és a dir, s'ha presentat l'execució, doncs aquí no hi ha fallida de la competència funcional. Continua sent el jutjat de primera instància que va dictar el requeriment. L'execució serà instància de l'actor i bueno, no serà d'ofici, no passarem a execució d'ofici. I haurà de portar el testimoni del decret que el va declarar executiu i el formulari E, que és la declaració d'executivitat. Si el títol que ens presenten és d'un altre estat membre, caldrà que ens aportin la traducció oficial en una llengua pròpia de l'Estat o de la comunitat autònoma on s'hagi de dur a terme les actuacions. Veieu que la traducció per l'execució la imposa el reglament, mentre que la traducció que parlàvem abans de la notificació del requeriment al demandat ve imposada pel reglament 1393/2007 de notificacions. No caldrà presentar cap tipus de caució ni fiança per demanar l'execució. Però creieu que cal esperar el temps de 20 dies des de la fermesa que estableix l'article 548 de la LEC per poder demanar-la, l'execució? Jo entenc que sí, perquè jo crec que una cosa és que sigui un títol executiu i una altra és que sigui ferm i que no s'hagi de tramitar conforme a la normativa interna, és a dir, com a la resta de resolucions executables aquí. L'òrgan d'execució no pot revisar el títol executiu, però denegar l'execució sí. Sí podria denegar l'execució a petició de l'executat. Hi ha unes causes tasades que venen donades al reglament. Per exemple, si el requeriment europeu de pagament és incompatible amb una resolució que es va expedir anteriorment, però perquè estaríem davant d'una cosa jutjada, estaríem parlant de cosa jutjada. Llavors, el requeriment anterior, però, ha de coincidir que siguin les mateixes parts, els mateixos fets, bueno, i l'executant, o bé que l'executant hagi pagat la quantitat que se li reclamava. I es pot suspendre aquesta execució? Doncs sí, també. Es pot suspendre a instància de l'executant si aquest demana la revisió del títol de requeriment de pagament, com veurem a continuació. En aquest cas, el tribunal també podrà no només acordar la suspensió, sinó el tribunal d'execució podrà també limitar l'execució a mesures cautelars o condicionar, en aquest cas sí, l'execució a que l'executant constitueixi una garantia. I creieu que es pot executar provisionalment un requeriment de pagament europeu? Doncs jo entenc que no, perquè només es poden executar provisionalment sentències i el títol que estem executant és, en realitat és un decret. Vale, la revisió. La revisió del títol de requeriment europeu de pagament. Pot el deutor, una vegada li han transcorregut els 30 dies, el termini de 30 dies naturals que tenia per oposar-se, li queda alguna opció al deutor per intentar que no sigui executiu aquest requeriment de pagament? Doncs sí. Encara pot defensar-se demanant la revisió del títol executiu. És una situació, però, molt excepcional. El TJUE, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, només accepta la revisió en el cas de que el demandat no va formular oposició i no ho va fer perquè no va tenir coneixement del procediment contra ell. En cap altre cas. Les altres raons, que hi hagi un defecte a la notificació, però que li hagi arribat, o que hi hagi un problema de competència fins i tot, és a dir, que fins i tot el tribunal hagi dictat el títol executiu sense ser competent per fer-ho, no és causa de revisió, perquè segons el Tribunal de Justícia de la Unió Europea tenia els 30 dies per poder haver-ho manifestat com una causa d'oposició o simplement, com que no ha de manifestar res, haver
impugnat el requeriment i ja està. Quin és el jutjat competent per tramitar la revisió? Doncs el mateix jutjat que l'ha dictat. Revisa el títol el jutjat que l'ha dictat. I es podrà fer, s'hagi demanat o no, l'execució del títol. És a dir, el demandat no cal que esperi que l'executant, que l'actor demani l'execució del títol. Pot demanar la revisió en qualsevol moment. Però fins i tot es pot donar el cas de que s'estigui executant el títol, que potser és la primera vegada que té coneixement de l'existència de la reclamació amb ell, i llavors sí que podria, encara que s'estigui executant, sí podria demanar la revisió. I en què consisteix? Doncs hi ha dos tipus, i és important fer la distinció. Distingeix dos tipus de revisions. La primera, de l'article 20, diu quan s'hagi rebut, com a causa, s'hagi rebut el requeriment sense justificant de recepció ni de forma personal i el rep, però sense temps suficient per preparar la seva defensa. I una altra opció, dins d'aquest mateix apartat, és que hi hagi hagut una causa de força major, una circumstància extraordinària, aliena a la seva responsabilitat, que no li hagi deixat impugnar temps. En quin termini té llavors davant d'aquestes dues circumstàncies per demanar la revisió? El reglament diu que ho ha de fer amb prontitud, és a dir, a l'arbitri del tribunal, segons determini el tribunal. I l'altra causa, que també està a l'article 20 del reglament, però a l'apartat 2, és que el requeriment europeu s'hagi expedit d'una forma errònia. Llavors, això què vol dir? Doncs que la informació que té el formulari A és falsa, que no existeix el deute, que el domicili del demandat és fals, que s'hagi dit, per exemple, que el crèdit era mercantil quan en realitat és civil, i que això pot afectar a la competència judicial, doncs els motius esmentats no són excloents, és a dir, es poden acumular, però segons la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea sí són taxatius. A veure, és que vull avançar una mica perquè és una mica tard. Com es tramita aquí el procés de revisió? Vale. Doncs per la primera causa, és a dir, la que he mencionat al començament, de que no li va arribar a temps, o sigui, no li van notificar correctament i no va arribar a temps de fer l'oposició, o bé va haver una causa de força major i per tant no la va fer, en aquest supòsit la revisió es farà pel tràmit de revisió de sentències fermes de l'article 501 i concordants de la LEC. I en el cas segon, és a dir, que hi hagués una causa excepcional com que el títol fos nul, etc., hauríem d'anar per un supòsit de nul·litat d'actuacions de l'article 241 de la Llei Orgànica del Poder Judicial. Quins efectes tindrà els motius, la revisió? Doncs que si s'admeten els motius, el títol és nul, queda sense efecte, i però si es rebutja la petició, el requeriment europeu romandrà vigent. I cabrà recurs contra la resolució de la revisió? Doncs sí. Tant pel que fa si s'estima la revisió com si s'inadmet, cabrà recurs d'apel·lació en el termini de 20 dies, conforme a l'article 455 de la LEC. Avanço algunes coses. I anem a les despeses, i les diré molt ràpidament. Les despeses del procés monitori, pel que fa a les taxes, tindrem en compte la normativa interna del país que tramita. Aquí ja sabem que si és una persona jurídica que no té reconegut el dret de justícia gratuïta i en el monitori és superior a 2.000 euros, caldrà que faci el pagament de la taxa judicial mitjançant el model 696. Si no ho ha fet, li requerirem mitjançant el formulari B, perquè és menys. El que diu el reglament és que la taxa que es pagui en el monitori, si després fem una continuació d'un ordinari, el total de la taxa no pot ser més greu, no pot ser superior a la despesa que tindria la taxa si només fessin servir el declaratiu posterior. I pel que fa a les costes processals, com també es fa servir la normativa d'aquí, sabem que al monitori no hi ha costes, no es taxen les costes, excepte si es tracta de despeses de comunitats de propietaris, que en aquest cas sí es taxaria.
I ja, l'últim, pel que fa a les despeses de l'execució del requeriment europeu, doncs segueix la normativa de la LEC en relació a les taxes judicials de l'execució de títol, però tenint en compte que no podrem demanar caució o fiança en una execució pel fet de que s'estigui executant un títol que ve d'un altre estat membre. Bé, doncs, si teniu alguna pregunta, si em voleu fer alguna qüestió, no sé si me l'heu feta, miraré de llegir. Suposo que no, oi? Que ens hem quedat una mica amb la situació tècnica que hem superat, però bé, si voleu fer alguna qüestió, si no la teniu ara i me la voleu fer al meu correu electrònic, i jo encantada, o em voleu trucar al jutjat, si teniu algun problema en el dia a dia de la tramitació, perquè la casuística és enorme, doncs jo encantada, ja ho sabeu. Bé, crec que no hi ha preguntes, és una mica tard. Moltes gràcies de tot cor per la vostra atenció, per la vostra paciència, per la vostra implicació, les vostres preguntes, les que heu fet. Espero que us hagi resultat interessant i bé, potser tornarem a coincidir. Us desitjo a tots un molt bon estiu i fins aviat.